Unitat 8. Les grafies JG, TG i TJ. Normalment escriurem J davant de la A, la O i la U i escriurem G davant de la E i la I. Però pareu atenció, com veurem a continuació hi ha un munt d'excepcions. Paraules que porten la J: bajanada, ajudar, conjugació, jaqueta. Joc, juliol, jove, juvenil. Pijama, taronja, penjador. Paraules amb la lletra G: col·legi, angina, argent, estranger. Gendre, gerro, girafa. Intel·ligent, regió, targeta. Paraules amb el dígraf TJ, com per exemple lletja, politja, viatjar. Amb el dígraf TG podem trobar equipatge, formatge, reciclatge o viatge. Excepcions del verb jeure i ajeure. Aquí en teniu la llista. Excepcions amb la interjecció gec o gect, com per exemple adjectiu, subjecte, projecció. Altres paraules que en comptes de G porten J són Jeroni, Jesús, jersei, majestàtic. Com sempre, recordeu que la memòria és el més important.